Va ser una gran revolució de cara al barri, no? Perquè nens i nenes sense gran poder econòmic que poguessin anar els dissabtes trobar-se, doncs vulguem o no, el sol fet de poder fer aquest tipus d'activitats jo crec que va ser molt positiu. Els nens s'engrescaven de seguida, no? Vull dir, no feia, perquè heu de pensar que en aquella època l'escola era molt dirigida, per tant, els que anaven a l'escola era entrar a les 9, plegar a les 12, plegar a la 1, entrar a les 3, plegar a les 5, poques excursions, poca sortida, i tot el que molts nens i nenes feien era a l'escola d'estiu al mòbil, no? Que pel sol fet de no haver-hi profes ni una cosa de disciplina rígida ja eren feliços en aquest aspecte, no feia falta fer moltes més coses. El que fèiem era preparar al conjunt de monitors una sèrie d'activitats i les quals portàvem a terme doncs el dissabte a la tarda principalment, i de fet ens preparàvem pràcticament coses a base de jocs, i el joc era el centre d'interès. Així com la generació anterior, gràcies a ells, va començar aquest tipus d'activitat al barri, la nostra generació, la generació que vàrem començar a l'any 67, 68, vàrem fer molt, o sigui, vàrem posar a la pràctica, també perquè hi havia gent que estudiava magisteri o pedagogia, vàrem posar a la pràctica doncs moltes coses, inclús que ara encara crec que han portat a terme. El costum que tenien sempre era d'una reunió preparatòria i després una altra reunió per avaluar com havia anat. Abans els monitors no teníem ni títol, vull dir, partien de la bona voluntat, però de fet, vull dir, era una cosa, vull dir, quan dic rudimentària no vull dir que fos pobre, sinó que era molt d'estar per casa. Ho fèiem perquè ens agradava, perquè disfrutàvem i fèiem un servei, com podeu comprendre, no? Jo crec que el mòbil té la gran virtut que a més de fer un servei als nanos, també a nivell dels monitors i monitores ha creat un nexe d'unió que jo també crec que és molt important, no? Jo en el meu cas, i si dic jo, podria anomenar molta gent que som amics actualment, ens veiem sovint i que ens coneixem a través del mòbil.